Comencem les entrevistes de la setmana amb una entrevista política. Avui parlem amb la gent de Podem Calella. I ara aclarirem, perquè estàvem intentant amb ells parlar. I a vegades jo dic, hem de clarificar moltíssim qui sou, què feu, perquè entre Podem Calella hi ha diversos grups. Parlem amb l'Ernest Galán, el portaveu, i Blas Pérez és un dels integrants de la llista. Entenc? Correcte. Molt bon dia. Molt benvinguts. Bon dia. Jo ho dic perquè fa un moment els hi dèiem, el vostre Facebook quin és, no? I en trobes diversos, no? Això passa. Fins i tot si entrem a la nostra web, a la web de radiocalella.cat, sí, hi ha moltes notícies vinculades a Podem, amb moltes cares diverses. Sí. És a dir, els que hi eren ja no hi són, els que hi són ja no hi... En fi, és una mica enrevessat. Sí, és complicat, no? Per què ens trobem en aquesta situació que costa com de definir qui sou? I ho dic perquè venen les eleccions, no? Per què ens trobem en aquesta situació? O potser som nosaltres, que no, sí, no ens també, n'adonem. Sí, sí. No és cosa vostra. Tot el que passa a nivell intern és cosa nostra. El tema està que nosaltres ja fa temps vam vindre aquí a aquests mitjans explicant que havia certes coses que no ens agradaven dintre de Podem, per la qual cosa el cercle que era oficial en aquells moments, que era Podem Calella, sí, que eren partíceps d'aquest cercle, que passa que no s'agradaven les coses com s'estaven realitzant a nivell intern, i quan estem demanant democràcia, transparència, creien que no érem representats, aleshores van fer un segon cercle. Uh-huh. Aquest segon cercle hem tingut que anar canviant de noms perquè els que es deien oficials, sense el reconeixement de les bases del cercle de Calella, doncs aleshores vam tindre que anar canviant de noms perquè no paraven de denunciar-nos, que deien que ells eren els oficials i nosaltres no ens reconeixíem. Es denunciaven, senyor Galán? Sí, bueno... Parlem de l'època de Peralta i d'Edu Millán? Correcte. Antonio Peralta i Edu Millán? Correcte, correcte. Què va passar amb ells? I ara, qui són els oficials? Els oficials som nosaltres. Vale. És Podem Calella. Vale. Bueno, però els hi han dit qui decideixi qui són els oficials, els hi ha dit que són vostès. Home, nosaltres som el cercle activat. De fet, no fa gaire temps va vindre aquí la Jessica Albiach, sí, i va vindre acompanyada de nosaltres. Sí. No va vindre acompanyada dels altres. Ja, però mira, jo hi era el dia que va venir la senyora Jessica Albiach, que la va entrevistar una companya, però clar, és que sap què passa? Que cadascú que entra per la porta diu, nosaltres som els autèntics, sap? I clar, nosaltres, com que no podem trucar al senyor Pablo Iglesias per preguntar-li qui són els autèntics, doncs clar, per això m'explico. O sigui, ara, i els altres estan desactivats? Sí. Bueno, estan fora de Podem. De fet, el secretari general que teníem abans... L'Albano Dante era el secretari general de Podem Catalunya, i havia el secretari general de Cercle de Calella. Sí. Aquest senyor va dimitir. Sí, aquest senyor qui era, perdona? El senyor Antonio Peralta. Antonio Peralta, sí, que havia aquest estat tertulià d'aquesta dimitir. Casa. Sí, sí. Aleshores, els dos que li seguien van desaparèixer. Sí. Edu Millán, Edu Millán continua pel poble. Sí, continuarà pel poble, però també que estan vinculats a l'activisme social. Però no per Podem. S'estan utilitzant, si es dona compte, les sigles de Som Alternativa, Albano Dante, i aquests senyors no estan en Podem. O sigui, ni Som Alternativa és Podem, ni Albano Dante és Podem. Correcte? I això m'agradaria que quedés clar. Albano Dante és tertuliano ara de TV3. No, però això no l'inhabilita. No, perdó. Quiero decir que lo que actualmente su función consiste, es assessor, me parece, también del Dorra. Sí. Y oficialmente Albano Dante no representa a Podemos en cap àmbit. Per tant, Podem Calella són vostès, sí, i no n'hi ha d'altres. Correcte, sí. I no hi ha altres. Altres estan utilitzant les sigles en aquests moments, tenen el nom perquè no l'han volgut canviar de la pàgina. Qui està utilitzant les sigles? Pues, qui estan al darrere són els que portaven... Però digui noms. Pues, el senyor, suposo, perquè no parlo amb ells, el senyor Eduard Millán, o la senyora Emilia Rufaco, suposo que estaran al darrere d'aquesta pàgina. Nosaltres, evidentment, no. Ja dic, el nom de Podem Calella no és la nostra. Està parlant d'una pàgina de Facebook? Sí, correcte. Que continua... Sí, continua activa. L'hem intentat dient que aquesta pàgina no representa Podem, que està utilitzant el nom de Podem
amb qüestions partidistes personals d'ells, però que no representen el cercle de Podem Calella. Doncs mira, de moment ja m'ha aclarit aquest tema, perquè pensi que és una cosa important, eh? Perquè si els que ens dediquem al tema ja a vegades ens fem no en traiem l'entrellat, imagini't la gent de peu que no ha de dominar aquesta informació. A partir d'aquí, com vostès confluiran en les properes eleccions municipals i com? Pregunto, perquè han triat una llista, no? Tinc entès. Amb unes primàries. Sí, amb unes primàries. Aniran amb comuns, no aniran amb comuns, què? La nostra voluntat és la voluntat de les bases de Podem de Catalunya, que vam dir que volíem formar part d'una coalició i que el nostre nom estigués en aquesta coalició. El tema està de que amb aquest nom té com la representativitat de les persones que formen part en el cercle de Podem Calella. Aleshores, estem negociant, hi ha uns que precisament Podem Calella són partidaris d'aquesta coalició perquè suma, i bueno, Iniciativa per Catalunya els Verds en aquests moments està posant pegues a aquesta possible coalició. Nosaltres no tanquem les portes, estem oberts fins al final de poder anar sumant i volem comptar amb ells. Ara, si ells no estan per la feina de sumar i volen fer la seva pròpia candidatura, pues ja... Seria formar part, perdoni, a veure si m'aclareixo, seria formar part de Calella en Comú Podem, que això es creés. Aquesta és la voluntat nostra. Aquesta és la voluntat, sí. I de moment, com estan negociant? Bé, en aquests moments està aturat. Nosaltres hem passat les nostres primàries i ja tenim la nostra gent. En cas de que no arribem a aquesta coalició, doncs ens presentarem com a Podem i ells que facin el que creguin oportú. Dic, no volem per part nostra tancar les portes, però això és una decisió que tindran que prendre Iniciativa per Catalunya els Verds, perquè no oblidem que en el Comú la major part dels que estem de Podem també estem en el Comú. O sigui, llavors... És a dir, vostès tenen com doble militància? Sí, correcte, estem en els dos. Escolta'm, una cosa, es complica molt la vida. No vull dir... Bueno, que està molt bé, però... Perdoni, senyor Galán, però diu... Jo, perdoni, crec que m'he perdut. Sí, per això. Perquè vostès són Podem Calella. Bueno, ells ho entenen. Però llavors hi ha en Comú Podem, que són aquesta lliga d'esquerres que lideren Sebastià Tejada, Josep Maria Jové. Sí, però jo entenc que el seu... I nosaltres. Oh, vosaltres. I nosaltres, a nivell individual. Però vostè no m'ha dit que de Podem Calella només n'hi ha un? Sí. I doncs perquè els altres també són Podem? No, els altres són en Comú Podem. No, s'autodenomina. En Podem el posaran si van junts. Nosaltres, a nivell individual, o sigui, estem en Calella en Comú. Sí. ¿Vale? Vam entrar en un procés constituent en el qual dèiem que estava Podem, que estava Iniciativa per Catalunya els Verds i que estaven independents. Sí. Bueno, aquests independents ara per ara no els coneixem. ¿Vale? O sigui, i sí que havia una persona que venia com independent, però nosaltres interpretem que en el moment que te dones d'alta en un partit deixes de ser independent. ¿Vale? En aquest cas el cas de Josep Maria Jué. ¿Vale? O sigui, ell està... Bueno, ell és independent. Bueno, que vingui, estigués com independent a l'hora d'entrar, és una cosa. Però a l'hora que te dones d'alta en Catalunya en Comú, no ets independent, ets comú o no. I nosaltres som comuns. I vostès la relació que tenen amb Tejada i Jué, quina és? Perquè jo, perdoni, però intueixo que les coses no flueixen. Bé, no flueixen perquè nosaltres seríem partidaris de com hem fet de passar per unes primàries i que els inscrits en Calella en Comú siguessin els que decideixin qui volíem que ens representessin i fer una llista consensuada, escollida per als inscrits. I amb això què vol dir? Que ells ho han fet a dit? Home, nosaltres estem veient que uns volen utilitzar la democràcia i uns altres volen utilitzar la dedocràcia, cosa que com a Podem no ens representa. Però ells han escollit la seva part sense fer una assemblea, una reunió? Sí, no, què vol dir? Que ho han escollit sense fer una assemblea? L'han hecho a dedo. A dedo. A dedo. I això no es pot fer? Esto legalmente y según los estatutos... Però els estatuts d'aquí... La conducta de en común.
d'En Comú. Perquè veure una cosa, vostès tenen doble militància? Sí, sí. Sí, vostès estan a Podem... No tots, eh? No, no tots. No, no. És a dir, a veure, perdonin, és que jo me declaro rúbia integral. És que és complicat, eh? Sí, és complicat, com deia la Mercè, per nosaltres, que tenim el tema a la mà. És a dir, vostès estan a... Hi ha una formació dels comuns a Calella en la que es pot militar o és en comú, o és Catalunya en Comú on militen vostès? El partit és sí? Catalunya en Comú. Val. I vostès Calella militen en Comú, Calella en Comú, nosaltres precisament estàvem en el grup motor d'aquest procés. És a dir, que vostès militen a Podem i militen a Catalunya en Comú a través de Calella en Comú. Correcte. Ei, una cosa, ho dic en tenim. Vale, vale. Llavors, una pregunta. Quan vostès diuen que ells han triat a dit, si vostès estan en comú també, vostès hi han participat en aquesta reunió de digital, diguem-ne? No. No. Per què? Bé, ha hagut assemblees en les quals tenien que parlar d'estratègies de cara a les municipals d'aquest any. El tema de que quan ens hem reunit per parlar d'estratègies, és de dir, no es van donar un plaç de 4 mesos i alguna cosa per acceptar el nom de Podem en aquest nom de coalició, sí. I quan arribem, el plaç era al mitjans de desembre, sí. I quan arribem a la mitjans de desembre, accepten el nostre nom, arribem a aquest acord, arribem a l'acord de que les memòries polítiques del Comú i de Podem es fusionarien en una memòria política, arribem a un acord també. El tema està a l'hora de confeccionar la llista, les candidatures. És a dir, que el principal escull és la llista. Correcte. És repartir, bàsicament parlem, els llocs de la llista. Nosaltres hem demanat... El pastís, no? El primer pis del pastís. Bueno, els primers llocs, els primers llocs? En la llista en general. La llista en general, les candidatures, tot. Nosaltres, de fet, ja vam ser generosos oferint-los el número 1 de la candidatura, per al Comú. I vostès què volen, el 2? Nosaltres volíem el 2, li dèiem que el número 3 per ells, el número 4 per nosaltres. Sí. O sigui, i què els hi han dit? Doncs ens han dit que no, que ens van dir que el número 1 i el número 2 eren ells, escollits per ells mateixos, perquè feien un bon tàndem entre ells dos. Nosaltres... Parlem de Jué i de Tejada? Correcte, correcte. Nosaltres li vam dir que ni Podem Catalunya, ni Catalunya, ni Catalunya en Comú, acceptarien perquè queda ben clar en la normativa que tenen que ser llistes cremalleres, que té la paritat, que s'ha d'aplicar el feminisme dintre de la nova política, i ni en Podem ni en Catalunya en Comú. O sigui, si mires la seva normativa, no acceptarien que els dos primers de la llista fossin homes i no fossin dones. I ara en quin punt estem? Ara estem que nosaltres hem fet les nostres primàries, que tenim la nostra candidata, que és Leonor Cintas, i que tirarem endavant aquest projecte. Per tant, entenc que vostès concorreran a les municipals amb un partit. Desvinculats de Jué i de Tejada? Concorrirem en nom de Podem Calella, deixant les portes obertes fins a l'últim moment que es pugui. Home, a l'últim moment, però la llista hi ha algun moment que s'ha de presentar. Llavors que vinguin des de l'executiva dels comuns, que li diguin als nostres companys de Calella en Comú, que és el que tenen que fer. El senyor Jué, que és tertulià d'aquest programa, va dir que aquesta setmana ja sabríem alguna cosa. Sí, perquè clar, no és, a banda de tot això, se'ns està tirant una mica el temps de sobre, no, a tots, però vull dir que qui es presenti més. Perquè clar, hi ha formacions que ja fa temps que tenen clars els seus candidats i clar, estem en gairebé precampanya, com aquell qui diu, no? Tenim això al maig. No creuen que tot aquest temps... es va perdent com per decidir, com per posicionar-se, com per tenir idees clares, no sé, des de fora, des de la ignorància del sistema polític. És una realitat. No he ido alargando los plazos y nos hemos encontrado que ahora dentro de 4 meses, en diciembre, después cuando hemos llegado, han estado ninguneando, por así decirlo, la solución final y ahora estamos en espera de que las dos ejecutivas de Podem y de Catalunya en Comú apliquen els estatuts, apliquen la conducta ètica. Entenc que el projecte de Jué de Tejada podria estar invalidat? Això ja no és una decisió nostra. No, perquè com que diu vostès que s'ha d'aplicar la normativa del partit... Nosaltres interpretem que no s'està fent de tot transparent ni del tot demòcrata. Nosaltres demanàvem que dintre del que és el comú
que haguessin una sèrie de, unes votacions per decidir qui volien que ens representés. Però, home, però demòcrata, a veure, no s'està fent seguint la normativa de Podem i de Comuns que vostès diuen, però demòcrata sí, però hi ha moltes altres formacions que hi ha un líder que decideix la llista, la parla, i és igual de democràtic si vale, és una consensuat. Democràcia. Consensuat. Sí, però democràtic és, vale, perquè de tota la vida de Déu en els partits hi ha hagut gent que has triat, vull dir, democràtic és... Democràtic pot ser dit i democràtic pot ser votat. Sí, i nosaltres sí. Entenem com a democràcia tot el que es voti. Sí. Tot el que més, digue-li com vulgui. Sí, vostè. No, jo evidentment que li diré com vulgui, però vull dir que fins ara s'està fent així... Jo la meva opinió personal me la reservo. Llistes però dir... consensuades. Sí, entraríamos lo que era la vieja política. Yeah. Sí, bueno, però això s'ha fet fins ara i estava dins el joc de la democràcia. Bueno. O sigui, que pot no tenir-se les normes, però que hi ha moltes formacions que ho fan així. Mm-hmm. Vull dir, no? Blas, sí. El seu paper quin és? El meu paper sí. En este momento es que estoy en el grupo de Podem, Calella, es de comunicación. Sí. O sea, por eso he acompañado aquí al compañero. Però jo tenia apuntat, vostè és un dels candidats. Sí, vostè està a la llista. Però candidat a què? Candidato, el número uno ya está decidido por... Que és la Leonor. Que és Leonor Cintas, sí. Y después hay un cuerpo de 15-20 personas que la apoyamos, sí. Que hemos hecho una votación a las primarias. ¿Tenen número o no? Sí. ¿Tenen posició? Sí. ¿Y vostè quina posició? Jo quería ir del último, pues yo no voy buscando un sillón. Yo más que nada por apoyar a la gente nueva que entra. Y entonces yo estoy en el número 6, si no me equivoco. ¿Y usted, señor Galán, sería el número 2? No, que va. Yo soy el portavoz de Podem Calella. ¿Y usted no se presenta? Usted no em presenta. Usted es queda como càrrec, entre cometas, orgánico, podríamos decir, de la formación. ¿Y quién es esta lista? A ver, ¿está formada por la Leonor y por quién más? Sí, está por el José... Jurado. José Jurado, que es vicepresidente de la Asociación de Vecinos. Sí, l'hem tingut aquí. Sí. Uh-huh. Está la Teresa Ramos, o sea, mujer, hombre. Está el Aide Palet, sí. Y después pues está también la Isabel Navarro. Sí, bueno en el nostre Facebook està tot l'ordre de totes les persones que han sortit escollides en primàries. Estoy yo, está Angeline Muñoz, sí. Está la Antonia. La Antonia también está la Rafaela, la Rafi. Sí, en fin, estamos en un cuerpo de lista pues de 11-12 personas. Sí. Hay más mujeres, hay un 80% de mujeres. Es bastante pues, feminista. Es más feminista que... Clar, perquè quan vostès parlen de llista cremallera es refereix a home-dona, però ha de ser així exactament o en els 5 primers poden haver dos homes al principi i després 3 dones, amb el que seria molt feminista això. Si escogem el estatut lo vemos fuera de lo que era. I cal que sigui tant perquè, clar, jo sóc la primera feminista del món, vull dir, ja us... Però bueno, a veure, jo si hi ha dos homes i 3 dones després ja em sembla bé, vull dir, no m'explico. El que compta és fer polítiques feministes, també. Bueno, perquè hi ha moltes formacions que tenen dones de les llistes i després no es nota. Hi ha moltes formes de veure les coses. Us poden interpretar que només que amb el fet que la llista hagin la presència de dones, ja n'hi ha prou. I nosaltres diem, no, aquesta presència té que estar d'amunt a baix. Sí. O sigui, per això volem les llistes cremallera. I ja no és que ho vulguem nosaltres, és que ve dintre de la normativa. Sí. Dels comuns i ve dintre de la normativa de Podem. Vale. I quin projecte de ciutat tenen vostès, senyor Galán? Grans trets, no cal ara fil per randa, però grans trets. Ah, sí, a grans trets. Sí. Amb la memòria política, hacemos primero un mapeado y análisis de ordenado del municipio, un perfil socialdemográfico, los datos electorales, hablamos sobre la vivienda. Sí, pero esto, digamos, no me resumen. Lo lea, Blas. No, es un pequeño resumen. ¿Cómo es la Calella que ustedes asumían? Sí. Pues, que maco ha quedado. No, nosotros tenemos aquí la... una Calella en clau de dona, podríamos decir, ya que hay una mayoría, feminista, porque el grupo nuestro lo compone mayoritariamente mujeres, pero sobre todo nosotros lo que hacemos en esta memoria es recoger la sensibilidad de diferentes entidades sociales y hablamos pues desde la educación, la cultura, el urbanismo, la movilidad, la convivencia y cohesión social, el medio ambiente y sostenibilidad, la juventud, las personas mayores,
el aspecto económico que tiene que tener Calella por sí, su... però això són els temes. Sí, els temes. Això suposo que sí, si agafem... Esto, esto això els tenen tots tot els partits. Sí, jo crec que sí, això són els temes. Y esto coincide quizá en un 90-95% con lo que es los comunes. Sí, ara, però jo vull dir, que, com és la Calella? Que els, o sigui, a veure, que toquen tots aquests temes, sí. Ja m'imagino, però... ¿Cómo es la Calella que podrían ayudar a construir? No es la Calella que hay actualmente, es muy mejorable, no mejorable, muy mejorable. ¿En qué? Aspecto, ¿en qué? Aspecto, en el aspecto ecológico, en el aspecto de que Calella depende solamente y únicamente prácticamente en el turismo. Tenemos que darle otro sentido a lo que es el turismo, aprovechar los recursos que tenemos de montaña, de hacer un y de mar. I de mar. De mar. De mar ja, bueno, el mar està molt utilitzat, eh? Sí, vull dir, sí, el mar, sí, però sí, eh? es pot intentar fer un altre tipus de gestió. Sí. Per exemple, vostès estan d'acord, un tema que ha generat molta controvèrsia, però que hi ha gent que li agrada molt, l'altre dia justament en parlàvem, el tema d'aquest turisme més de salut esportiu que desestacionalitza els turistes, per exemple, amb l'Ironman, volta ciclista, vostès són partidaris d'aquest model que ha contribuït a allargar la temporada, però que és difícil de quantificar de vegades? Nosaltres no estem en contra de l'esport, al contrari, creiem que s'ha de potenciar. Però també entenem que un altre tipus de turisme és possible, a part del... Un altre tipus de turisme? De quin perfil? Bueno, el perfil més familiar... Però ja ho tenim, això. Bueno, no? Nosaltres turisme creiem, familiar... Nosaltres creiem que si l'entorn està enfocat cap a la biodiversitat, pues aleshores, pues el que s'està enfocat de poder caminar per la muntanya o fer submarinisme, per això parlava del mar, perquè és important, sí. Se pot intentar entrar dintre del que és la recuperació de la flora i la fauna subaquàtica, o sigui, marina. Aleshores, estem en aquests projectes, estem en el projecte de que es pot gestionar el reciclatge d'altra forma, o sigui, l'autoreciclatge dintre del propi que no entenem perquè una persona que està conscienciada en el tema de reciclar i que generi menys residus tinguin que estar pagant el mateix que estan pagant altres que no estan sensibilitzats ni conscienciats ni reciclen. O sigui, creiem que un altre tipus de model és possible. No he entès si l'Ironman sí o Ironman no, per això. A dir que no estaven en contra de l'esport, però no... Estan a favor d'aquests grans esdeveniments esportius, sí, no? Senyor Galán? Nosaltres sí. Sí, no tenim problemes amb ells. Bueno, ho dic perquè el senyor Tejada aquí mateix el va qüestionar, no va dir que l'eliminés, sinó bé, va dir que... Ell va dir que en 4 anys en la 4 cosa... En 4 anys sí, que ho havia de mirar sí. I que... No... Molt partidari apuntava no era. Maneres, eh? Sí, apuntava maneres, si no, no els hi pregunto, Man, perquè igual sí. No només és amb la llista, eh? Sí. Però vaja, molta sort, sí, eh? Gràcies, i gràcies. Que sigui, que passi el millor que hagi de passar per millorar Calella, entre i, no, tots. El que volia fer un incís, que Podem no és un projecte de partit portat a terme pels que estem en Podem. Volem de que l'administració sigui més propera a la ciutadania i fem, i demanem a la ciutadania que vinguin, que es facin aportacions, que ens diguin com volen aquesta ciutat. I on han d'anar? On ha d'anar la ciutadania? Sí. Nosaltres ara començarem a muntar taules informatives, sí. Farem la nostra publicitat de partit, sí. Amb els nostres 10 punts principals de la memòria política, i a la vegada podrem posar unes urnes perquè la gent digui quina és la seva voluntat, de com li agradaria que fos el seu municipi, que no quedi una qüestió d'un partit polític, sinó que el poble s'empoderi. Una cosa assembleària. Sí, no? Bueno, assembleari. Que digui que com li agradaria que fos aquest municipi. Que oberta a tothom. Molt bé. Doncs molt com els diem a vostès, i com els diem a vostès i els diem a tothom, que ve aquí, molta sort per tirar endavant entre molt tots. Bé. I que guanyin I que les millor, millors. Les millors i els millors. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a totes i a tots.